Som al Teatre Aquitània i hem vingut a veure Pan, la gran aventura musical. Bueno, és una aventura musical basada en aquesta bonica història que no passa de moda i que aquest Nadal ens pot portar cap al teatre a gaudir de tots aquests màgics personatges. Un d'ells el protagonitza la Valentina Salazar. Moltíssimes gràcies. Doncs a vosaltres. Hem vingut al teatre a veure-ho. Suposo que els protagonistes de la funció, que sou tots joves artistes, joves actors i talentosos, per vosaltres és una història que fa 4 dies la llegien els pares, no? I ara la feu vosaltres a un teatre professional. Sí. Això encara és molt surrealista perquè, clar, nosaltres ens estàvem formant i seguim formant-nos a l'escola Hamlet de Sant Boi i clar, un dia, no, quan el Roger ens diu doncs ara estem creant un projecte i ens agradaria que vosaltres ho participéssiu, no? Llavors va ser molt, ostres, ara és el nostre somni, no? I parlo en el nom de tot l'equip, crec, s'està fent realitat, perquè clar, almenys jo, això és el meu somni i això és el que jo em vull dedicar. Et vols dedicar a ser artista, a interpretar personatges, i en aquest cas, en aquest Pan, la gran aventura musical, quin és el que t'ha tocat? Quin t'han adjudicat? Doncs jo soc la Hannah Darling, la germana petita entre la Wendy i el John, i bueno, jo crec que ella és la més petita, no? Però a la vegada és la més forta i la més valenta. Què t'agrada especialment d'aquesta història? I quan parleu, tots els actors i ho prepareu, què penseu que és el màgic d'aquesta funció? Doncs al final, no? Que no ho puc revelar, però és un final màgic i és un final que et transporta al conte, no? Però també et fa això del missatge que té la història de Peter Pan i al final és preciós. És un final molt maco, però és un final que, igual que la resta de la funció, ho heu de preparar molt, perquè són quantes cançons? 8 cançons, si no m'equivoco. 8 cançons, les canteu en directe, us les heu preparades, estudiades, això significa que heu d'interpretar, heu de cantar, heu de ballar, i en tot moment no oblidar-vos del text, que això penso que a mi, jo que no tinc guió, visc molt tranquil·la, no? Però vosaltres heu de fer exactament aquelles paraules i aquell text que us han adjudicat, no? Això com ho porteu? És difícil, no?, fer-ho tot a la vegada, perquè clar, potser tu estàs ballant però també estàs interpretant perquè no has de sortir del teu personatge, però bueno, és molt guai, no?, del fet que estiguis ballant però també interpretant, però també cantant i que de cop estiguis fent tot i és molt guai, aquesta sensació, no?, és molt xula. La sensació aquesta de que comença la funció, s'aixeca el taló i comença una altra vegada, no?, la història del Peter. Quan en aquest programa parlem amb actors d'aquests que ja porten molts anys, recorden els seus començaments de vegades, no? Jo estava molt nerviós. Tu fa molt poc que ho pots recordar amb nosaltres. Quina sensació tens d'aquella primera vegada que, pam, surts a l'escenari i saps que estàs a un teatre professional, com és el Teatre Aquitània, que interpreta Pan, la gran aventura musical, fins al mes de febrer teniu de temps. Com és això? Com és aquest moment? Què recordes? Jo recordo estar molt nerviosa, però no insegura, perquè jo sabia que m'ho sabia bé i jo sé que tenim un equip increïble i que som tots molt bons i també que parlo en nom de tots, que tenim la sort de poder estar fent aquest projecte amb gent professional, amb gent del món del teatre i de tot, que ho està fent, que per mi ho fan genial i és per mi molt guai. És com una escola també, no? Clar, perquè per mi són gent de la que estic, com per exemple l'Estela, la Carla o l'Albert, que són també persones, actors que estan fent aquest projecte i són gent de la que estic aprenent moltíssim. Us donen bons consells o no? Sí, molt. I la funció des del primer dia fins ara ha anat canviant i la feu millor ara, imagino. Sí, ara estem més segurs, no? Anem més segurs en els que diem i això.
Són cançons que les ha escrit, no? La música és de Pep Sala, oi que sí? I quina és la que tu més t'agrada, t'emociona, trobes que és un moment màgic de la funció, almenys del teu personatge, o quan esteu tots, no? Que de vegades, quan estan tots els actors junts, es genera allà una màgia especial. I si és una canció d'aquelles, saps aquelles cançons que posen los pelillos de punta? Hi ha alguna d'aquestes o no? Doncs mira, el mateix que has dit tu, que hi ha una cançó que és el medley final, i és una cançó que la fem tots els actors, i és una barreja entre totes les cançons que fem en el musical i es fa al final de l'espectacle, i a mi és una cançó que m'emociona moltíssim perquè potser té moments més fluixos, no? Però després ve el subidon, que és quan t'emociona, no? I això ja és molt, molt xulo. Aquí a les butaques veus gent gran, veus nens, quin tipus de públic ve a veure aquesta funció? Doncs mira, com ho ha dit el Roger, no? Que és el director d'aquesta obra, d'aquest musical, és un musical familiar. Llavors, no és un musical infantil perquè no està només dedicat a nens, sinó que també està dedicat a famílies, a gent que pot venir a veure'l sense la necessitat de que vingui amb nens, perquè jo veig gent que potser ve amb nens o gent que ve sola, però jo crec que és un musical per tothom que vulgui venir a veure. Veieu com xerra, no? I sense guió, Això és molt important. Home, llegir, aprendre's un guió i dir el que diu ella en aquell text, però ens ho has explicat molt bé, sense guió, atrevint-se aquí ràpidament a... Saps que molta gent gran em diu, què em preguntaràs? I estan nerviosos, no? I de què parlarem? I què em preguntaràs? Ella no m'ha preguntat què em preguntaràs, quines són les preguntes, de què parlarem, s'ha deixat emportar, i això també és màgia, no? Jo penso que és lo bonic d'aquesta professió que s'ha escollit, el poder d'aquesta manera, aquí al teatre, contacte directe amb el públic i després aquí nosaltres a la tele explicant aquesta primera experiència professional teva amb aquest reportatge que estem fent i amb aquesta obra musical, que al cap i a la fi és un musical de teatre a l'Aquitània i que ens transporta a la màgia dels somnis, tot i que algunes vegades es fan realitat, com el teu, que ja ets una actriu professional. Després d'aquesta funció t'agradaria repetir, tenir nous reptes, que algú tornés a aixecar el telèfon i digués Valentina, vine a fer l'obra que sigui, no? A més, últimament estem veient a molts musicals, tant a Madrid com a Barcelona, molts actors infantils. Per tant, hi ha moltes possibilitats de que continuïs fent coses com aquest projecte, no? Almenys fins al febrer ja ho tenies, no? Sí, esclar que sí, no? Jo vull seguir amb aquest projecte moltíssims anys, però a més fer molts més projectes i el que he dit abans, no? Dedicar-me a aquest món de l'art, perquè com ho és el teatre, o cantar, ballar i doncs això. Bueno, s'haurà de preparar molts anys perquè la vostra professió és molt dura, de molt d'estudi, de pràctica i de més, i el col·le també, el col·le va bé, imagino. Fa cara que el col·le li va bé, aquesta nena, sí o no? Doncs sí, bueno, a mi m'agrada molt l'escola i a mi m'encanta fer teatre, interpretar, però mai deixant de banda els estudis perquè al final són el més important. I jo imagino que quan la resta de companys de la classe preparen una petita obra de teatre per l'escola o per la resta de companys, tu que ja ets la professional, no? Pots donar consells, pots indicar, no? Perquè et tenen una mica com a referència, ets l'actriu professional de la classe, no? Sí, bueno, a mi m'encanta no fer teatre, tant sigui a l'escola, a on sigui, i jo no sé com em veuen els meus companys, però jo intento donar-los tots els consells que sé que jo he après aquí o a l'escola de Hamlet i que ho facin el millor que puguin, perquè si també volen ser actors, actrius o el que sigui, que si de veritat és el seu somni, que ho intentin. No em negareu que no és una meravella, hem de venir al Teatre Aquitània a veure la Valentina i la resta de nens que conformen aquest elenc, no? Tots aquests personatges del Peter Pan, de la Wendy, d'aquests somnis amb el pirata i amb totes aquelles aventures, que us ho passeu pipa també vosaltres, tot i que esteu a sobre de l'escenari amb aquella responsabilitat, però ho passeu bé, sí o no? Molt bé, i també vull comentar una cosa que has dit tu, que no ho has dit, però que vull comentar, que és que tenim Capitana Garfi i és un personatge femení que representa l'Estela, que també és excursant d'Eufòria, i això és també pura màgia, perquè la seva veu és això, màgia.
Bueno, doncs ja ho sabeu, una versió del Peter Pan amb una pirata, no? Una capitana gàrfia, dolenta, que transforma la història i s'adapta als nous temps. Ara ja sabeu que sempre ha estat molt de moda que les dones siguin les grans dolentes, les bruixes dels contes, i en aquest cas veiem una versió del Peter Pan amb una noia que fa de Garfield. Gràcies, moltíssimes gràcies. Passa-t'ho molt bé, i que gaudiu molt aquí a sobre del Teatre Aquitània. Gràcies. A vosaltres.